passarem a la part del testimoni. Parlarem amb l'Assumpció Malagarriga. L'Assumpció Malagarriga, jo crec que és un clar testimoni d'esperança i transformació. I estarà acompanyada de dues psicòlogues de l'equip d'EPAC, la Laura Molina i la Nora Cavarixa. Així que gràcies a tots. Gràcies. Bé, doncs, bon dia a totes i a tots. Agrair-vos la vostra assistència i el compartir tots junts aquest matí, que creiem que arribant a aquest final que s'apropa de les jornades, pren molt sentit el fet de poder compartir aquest espai de la taula amb una testimoni, a qui agraïm molt la seva presència i la voluntat i la valentia també d'obrir-se amb tots nosaltres i compartir la seva experiència. Com a psicòlogues de l'equip d'EPAC, en el que acompanyem a persones que poden haver patit un ictus, però també el seu entorn i les familiars, avui volem reflexionar sobre l'impacte de l'ictus tant en la persona com també en la seva família. I per fer-ho, juntament amb l'Assumpció Malagarriga, ens acompanyarà explicant la seva vivència i creiem que ens ajudarà a respondre moltes de les preguntes i les inquietuds que se'ns poden haver despertat en aquest matí. L'Assumpció és pedagoga, música, gestora cultural i es descriu com una ànima tocada, títol que rep el llibre que va escriure l'any 2015, 6 anys després d'haver patit un ictus. L'any 2018 rep l'homenatge Gràcies Assumpció i també la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. I l'any 2019 rep la Medalla d'Or al Mèrit Cultural de l'Ajuntament de Barcelona. Ha estat presidenta de la CIP, l'Associació Superar l'Ictus de Barcelona, i actualment divulga els continguts del seu llibre a través de cursos, xerrades i avui aquí amb nosaltres en aquestes jornades. Com a professionals, creiem que la malaltia es pot descriure com un camí compartit, com explica i dona nom al títol d'aquestes jornades. I sabem que aquest camí serà únic per cada persona i que molts cops no és lineal. Per tant, sovint no tindrem totes les respostes ni certeses en relació a com transcorre'l. Per aquest motiu, avui poder parlar amb algú que ha viscut l'ictus en primera persona ens pot ajudar a donar veu a una de les tantes històries i experiències que viuen les persones que l'enfronten. No només la persona, sinó també el seu entorn i la família que acompanya i també transita el seu propi camí. I sabem que en aquests camins apareixen dificultats, dubtes de com transitar i la sensació a vegades d'estar transitant travesses molt diferents entre ells. Avui parlarem també de com l'acompanyament, tant professional com familiar i el personal, que de la pròpia persona, esdevé un factor essencial. Un acompanyament que requerirà de molta comprensió, de molta validació i sobretot de molta comunicació. I sabem que en aquest sentit la comunicació és un dels grans reptes que ens proposa l'afrontament d'un ictus, tant per les pròpies seqüeles i conseqüències, però també per l'impacte emocional que suposa. En aquesta conversa volem posar el focus en la importància de les paraules i el llenguatge. Per aquest motiu, i em perdonareu que ens hem deixat per poder passar-ho, hem preparat i reflexionant sobre com poder presentar en aquestes jornades la importància del llenguatge i les paraules, un joc amb les paraules que composen la paraula ictus, per parlar de què és tot allò que hi ha al darrere i que sovint queda silenciat o invisibilitzat. Escoltem la paraula ictus, però si prenem cadascuna amb el joc a través de l'acròstic d'aquesta paraula, podem veure que de la I, de la C, de la T, de la U i de la S se'n desprenen molts mots. I per tant, sovint un dels reptes que apareix és aquesta necessitat de poder posar veu i de poder posar nom a tot el que està passant, de donar un nou sentit o un nou significat a l'experiència. I per tant, aquest serà un dels reptes en què ens enfrontarem. A través d'aquest camí que transcorrem, parlarem
de tot el que l'Assumpció també ha viscut i del que ella ha experimentat com un procés de transformació vital. Basant-nos en el model de Dowling Site, hem pensat com poder explicar aquest procés d'afrontament en processos de malaltia i que dividirem aquesta intervenció en 3 etapes diferents. Parlarem d'aquesta primera etapa, en el moment de l'accident i el diagnòstic, que segons el model es descriu com una etapa de caos. Posteriorment, passarem en aquest procés de restauració i sutura, fent una mica la metàfora de com en un procés igual d'una ferida també s'ha de fer tot aquest procés de recuperació, per finalment passar en aquesta darrera etapa de transformació en el que és aquest procés d'aprendre a viure després d'haver patit un ictus. I, per tant, parlarem de molts processos diversos, com hem vist al llarg del matí, però en els que tenim molts cops la sensació de que les persones i el seu entorn poden percebre que estan transitant camins molt diferents, però que van confluint en certs espais, alhora que les necessitats o sobretot les reaccions que poden aparèixer poden ser molt diferents entre si i que, per tant, en moments hi haurà aquesta dificultat de poder-me posar o comprendre el que li està passant a l'altre enfront al patiment subjectiu que experimenta la persona. Així doncs, ens queda agrair la presència de l'Assumpció, la voluntat de compartir amb nosaltres i a partir una mica de poder parlar d'aquest impacte tant en la persona com en la família, donarem espai posterior a poder fer algunes preguntes a l'Assumpció. Així que gràcies. Bueno, yo hablaré fundamentalmente de la vivencia del ictus en el paciente. Hemos elegido esta diapositiva donde las palabras, como verán, aparecen muy confusas, aparecen cortadas, o sea, es el momento de plena confusión que vivencia el paciente al momento de tener el ictus. El entorno también es oscuro, porque también está en shock, igual que el paciente que lo está sufriendo. Hay un colapso a nivel subjetivo, ¿no? En este momento. Este es un momento fundamentalmente de la urgencia, un momento de confusión y hay un choque, ¿no?, entre la realidad anterior y lo que está vivenciando el paciente en ese momento. Esto se vive de manera traumática y genera una crisis que será posible resolver a lo largo de todo el proceso de recuperación y las distintas etapas que va teniendo el paciente. Queda aturdido en esta primera etapa el paciente. Hay una falta de saber que está suspendido porque no hay esa misma confusión, es lo que le provoca esa falta de entendimiento que tendrá que poder resolver a lo largo de la urgencia, no, porque es un momento muy agudo, pero sí en una segunda etapa en la que vaya pudiendo entender qué es lo que ha sucedido y cómo va a recuperarse de esto de lo sucedido. Como dije, no solo es la confusión y está en shock el paciente, sino que también el entorno, que tampoco entiende lo que ha sucedido ni tampoco sabe cómo poder actuar, ¿no, Laura? Y bueno, a eso te referiràs tu i te dejo la palabra. Doncs en relació al procés de la família en aquest primer moment, en el moment de l'impacte inicial parlarem d'un estat d'incredulitat, que l'impacte serà evident i molts cops ens podem referir inclús en un estat de xoc. En el moment previ a arribar a l'hospital o consultar, és possible que ningú s'imagini el que està passant i, per tant, predomina molt la incertesa, alhora que la sensació d'impotència al no saber què fer davant el que està passant. Davant aquest moment, sovint l'espera es pot fer molt llarga, ja que la informació arribarà de forma molt prudent i sovint amb notícies que són difícils d'assimilar. Disposar d'informació clara, realista i ajustada a la gravetat, alhora que poder assegurar que aquesta comunicació sigui amb la màxima compassió, serà determinant, malgrat parlarem que l'impacte serà present. En funció de la capacitat de comprensió de l'entorn i sobretot de les seves necessitats, tindran més o menys necessitat de coneixement i, per tant, ho podrem anar ajustant en els seus temps a l'hora que ens vagin demanant què és el que necessiten.
Al llarg dels dies, el cansament es pot fer molt evident i, per tant, caldrà tenir cura dels que acompanyen. Comprendre la importància de cuidar tota la unitat familiar ens permet cuidar aquesta xarxa alhora que fer-la partícipa en aquest suport natural de la persona. Fruit de l'impacte emocional i les dificultats per gestionar aquest esdeveniment, poden aparèixer moments de molta tensió. Caldrà comprendre aquesta necessitat de temps de la que parlàvem, alhora que respectar els espais per poder transitar les diverses reaccions i emocions que apareixen. Possiblement, un dels reptes més importants en aquests primers moments és la capacitat de saber sostenir els silencis i de no poder donar respostes amb seguretat de què serà del futur, de què podrà fer el meu ésser estimat o de què vindrà. Per tant, ser presents i garantir aquesta disponibilitat enfront les diverses reaccions que puguin aparèixer, comprenent la vulnerabilitat present, seran un factor clau que determinarà aquesta vivència de l'entorn i de la família. En relació amb aquest impacte d'aquest primer moment, volíem preguntar-te, Assumpció, què és allò que recordes sentir tant física com emocionalment en aquest primer moment del diagnòstic i com ho va viure la teva família? Doncs jo, el 2015, ara fa 11 anys, vaig anar a Porto a un congrés internacional sobre la importància del cant en l'educació, a treballar, vaig anar-hi, i allà em va agafar el meu ictus. Era un ictus hemorràgic. Jo pensava que era un tall de digestió i jo no havia sentit mai la paraula ictus. Però jo vaig aguantar, vaig fer la meva ponència i a l'acabar vaig demanar una ambulància. I a l'arribar a l'hospital, allà a la camilla, esperant sola, sentia que deixava de sentir tot el costat dret del meu cos. I em queia la cama, i em queia el braç, i no podia dir res, ja no sabia parlar. Però no em cabia al cap que no podia parlar. Les lesions cerebrals costen molt més d'entendre que les físiques, que és més fàcil d'entendre. I què vaig sentir? Doncs vaig sentir impotència, vaig sentir por, vaig sentir nervis. I com que no podia dir ni fer res, al final vaig pensar, no pots fer res. I llavors vaig entrar a un moment d'una pau interior profunda i preciosa i no me'n recordo de res més. I llavors, quan vaig tornar en si, tenia el cervell operat i tenia el Paco i la Maria, el meu home i la meva filla, al costat al llit de l'Hospital de Porto. Dels primers records, recordo un cos molt pesat a sobre el llit que no feia res. No em podia treure una mosca si em molestava. No feia res. I llavors angúnies i comencen les muntanyes russes que duraran anys. I també recordo una mica de pau perquè pensava, ara podràs descansar. Perquè portava molts anys treballant massa, molt. Havia entrat en una mena de bucle de feina i feina i feina del que no sabia sortir i l'ictus em va salvar. Era addicte a la feina. I vaig pensar, ara pots descansar sense dir res. I llavors la família atabalada, els que ho vivien més de prop, en directe, el Paco i la Maria, però llavors tota la família que estaven aquí, els germans i tota la taranyina gran d'amics i coneguts,
És difícil parlar pels altres, però sé que es van moure molts sentiments i pors i energies en persones molt properes a mi. I també sé que quan estàs profundament malalt no pots pensar en com estan els altres. Jo no em podia imaginar que els meus germans estaven desesperats pensant en què estava passant a Porto, diguem, no? I et centres totes les energies en tu que prou feina hi tens, diguem. Bueno, pasada esta primera etapa, que es la etapa de la urgencia, donde lo que prima es salvar la vida, pasamos a una segunda etapa donde es una etapa mucho más larga, que tiene sus fluctuaciones, ¿no? Porque hay avances, hay retrocesos, hay detenimientos, hay una mayor conciencia del paciente progresivamente de lo que está pasando, ¿no? Y requiere de parte de él un esfuerzo muy grande, también de todo el equipo que lo atiende, para tratar de rehabilitar y de recuperar. Hemos nombrado esta segunda etapa de sutura. A mí me gusta mucho el término, porque el ictus deja como un agujero, ¿no? Un agujero que hay que remendar, que hay que suturar, que ya no va a volver a ser como antes y que dependerá de la gravedad del ictus cómo quede cada paciente, qué es lo que puede hacer o qué es lo que no puede hacer, qué es lo que pueda lograr. Pero esta imagen que tenía el paciente inicialmente, con el ictus se quiebra, ¿no? Esa identificación que tenía con ese cuerpo que funcionaba de tal o cual manera, su mente de tal o cual manera, con el ictus se quiebra y no sé, y lo sumerge en una confusión, ¿no? Quiero ser como antes, dispara muchas preguntas. Quiero ser como antes. Este es el primer reclamo que puede escucharse en un paciente que tuvo un ictus. Pero eso se verá con el tiempo, a medida que va avanzando el periodo de rehabilitación. El ictus irrumpe de una manera que provoca con la lesión un grito en el cuerpo que traspasa a lo psíquico. Y una de las cosas más importantes, o sea, uno de los síntomas más importantes que tenemos en los pacientes post-ictus es la depresión. Y aquí quisiera hacer una distinción porque generalmente se confunde la tristeza con la depresión. Y no es lo mismo. La tristeza es un sentimiento normal que todos tenemos ante algo que no podemos hacer o que nos frustra de alguna manera y estamos tristes, pero es un sentimiento más pasajero. Y que a través de la narrativa de este sentimiento podemos pesquisar qué es lo que le pasa a este paciente y por qué está triste. En cambio, en la depresión, el duelo que se hace es mucho más profundo y hay una falta de saber sobre esto que falta, que es más estructural e inconsciente y que va a requerir muchísimo más tiempo para poder recuperar, y ayuda profesional muchísimas veces. Esta situación de ictus, que dije que irrumpía y que se va transitando en esta segunda etapa, bueno, la crisis que nombré antes empieza a tener otro cariz, ¿no? Es una crisis que va a sacudir a este paciente a un cambio, lo va a llevar a un cambio en su propia vida, en su propio hacer, y también va a incluir un cambio en su entorno. Sacude la vida, digamos, este cambio. Pero en este transcurrir hay una tensión que está puesta entre el temor a no lograr poder alcanzar todo lo que piensa que quiere recuperar, el temor a no saber cuál será su futuro, porque es incierto, porque requiere de mucho trabajo, pero al mismo tiempo está la esperanza, ¿no? A recuperarse, a lograr volver a su vida anterior,
que sabe a lo largo de este proceso que no será lo mismo, pero que irá viendo entre esta tensión cómo queda, ¿no? Qué es lo que logra y qué es lo que no logra. Bueno, y esto después dará un lugar a otra etapa que también dependerá de las, digamos, de las capacidades internas, del mundo interno del paciente, de sus vivencias, de sus creencias, de su esfuerzo personal para alcanzar determinadas metas, pero también dependerá de las ayudas externas con las que cuentes, ¿no? Porque muchas veces hay pacientes que sufren ictus, pero que no tienen familia, ¿no? O que no tienen entorno social, y esto se complica mucho, o que no tienen los medios suficientes. Por ejemplo, viven en una masía y no tienen posibilidades de ir a la rehabilitación, ¿no? Más fácil. Bueno, esto se va complicando muchas veces según cada paciente. Entonces, bueno, esto da lugar a una tercera etapa después, pero antes me gustaría que Laura pudiera explicar un poco el tema de cómo lo vive esta segunda etapa de recuperación y de rehabilitación, que es de mucho esfuerzo, no solo, como dije, para el paciente, sino también para su entorno, que requiere de mucha paciencia. Y, como dije, es fluctuante. Hay una discontinuidad a nivel emocional en función de los logros i en funció de les frustracions. Laura? Així que, seguint amb la família, sabem que en aquest procés de recuperació sovint hi ha molta informació a assimilar, moltes gestions, moltes visites, recuperació, aquest suport, no? Que sabem que en alguns casos hi és més o menys present, però sovint en aquest entorn, quan acompanya de prop, sabem que apareix molt aquesta insistència en la importància de la implicació i la motivació en el procés de recuperació, cosa que en alguns casos pot provocar certs conflictes o malestars amb el familiar. Una mica, no? La impotència que pot aparèixer per part de l'entorn és quan es percep el cansament o aquests moments, no?, de desànim, o sobretot quan ens confrontem amb les limitacions presents. Hi ha moments que són, no?, molt determinants, com pot ser la tornada a casa, el procés de rehabilitació física, l'estimulació o el confrontar-nos amb que activitats bàsiques que abans fèiem de manera molt natural, en aquests moments ja no hi són. I seran moments complicats perquè tenen aquest impacte emocional al confrontar-nos amb les pèrdues que hem viscut i alhora amb aquest procés de camí que encara ens queda per transcórrer. El moment de la tornada a casa no té per què sempre ser així, però pot ser especialment delicat, perquè al final tenim el nostre ésser estimat i el familiar en un entorn controlat, un espai que al final és conegut, en què hi ha uns professionals que han acompanyat durant un temps, i per tant veiem com en molts casos la confiança envers a un mateix, al meu familiar, cap al meu entorn, a la meva pròpia salut o inclús la confiança cap a la vida s'ha trencat. I per tant aquest procés de tornar a recuperar-la és complicat. Són moments en què, com hem dit abans, el cansament hi serà i sovint encara molt més present, un cansament que serà físic, però també un cansament emocional. Hi haurà moments molt fluctuants i, per tant, la família pot veure sovint confrontada amb aquestes limitacions o aquesta complicació a l'hora de la comunicació. Sovint, no?, una mica la reflexió que nosaltres insistim i que intentem acompanyar és que a vegades aquesta comunicació i aquest acompanyament va molt més enllà de les paraules o de les actuacions, sinó que el fet de ser presents i d'intentar acompanyar de la manera que puguem ja és molt. A la vegada, reconèixer que no hi ha una única manera ni universal d'afrontar aquests moments, ni com a pacient ni com a familiar, i per tant reconèixer aquests límits i les necessitats pròpies. És freqüent que haguem de recordar que el que necessito jo o el que crec que necessitaria jo poder no es correspon amb el que necessita l'altre. Precisament, no?, l'Assumpció parlava d'aquesta dificultat o incapacitat de posar-me al joc de l'altre perquè el meu patiment és tan gran que no sóc capaç. A vegades, no, aquest procés de saber demanar suport, sobretot quan en persones cuidadores porten molt temps volcats en l'altre, perquè en aquest moment és la urgència, pot ser complicat. I, per tant, aquí és quan el rol, no, sigui aquest acompanyament des de la psicologia o des del propi entorn de la persona serà important. Per a vegades trobar aquests espais de seguretat alhora que poder trobar un espai segur
en el que pugui verbalitzar tot allò que estic sentint i tot allò que a vegades puc tenir dubtes o que no vull consultar o que no vull explicar al meu familiar perquè ja sé que en té prou amb el seu, perquè no vull preocupar. I per tant, en aquesta capacitat que sempre diem de poder donar ajuda i recomanar cuidar-se a les persones que cuiden i que acompanyen. En relació, parlem de moltes coses, sabem que al final la recuperació inclou múltiples factors, però volíem saber en el cas teu, Assumpció, de quins reptes apareixien tant a nivell personal però també a nivell familiar en aquest procés. La recuperació després d'un ictus important passa a ser l'objectiu de la teva vida durant anys. Què fas? Vaig a recuperació. La meva va durar 5 anys. La recuperació són anys de muntanyes russes, de pensar que vas bé, que no, d'estar eufòric, de creure que seràs com abans, de pensar que no cal que treballis més perquè ja no val la pena. Però jo recordo que m'al·lucinava molt veure la capacitat que tenia el meu cos i el meu cervell de recuperar. De com estava, com estic, és difícil d'imaginar. La recuperació són anys de tocar-te al fons, anys d'explorar, d'estimular i de mica en mica anar estimant el teu cos i el teu cervell nous, de conèixer-te a fons i de retrobar-te. La recuperació del cervell no s'acaba mai. El meu, després d'11 anys, segueix recuperant. I això que ens diuen a l'hospital de que el que no recuperessis en 3 mesos o en 6 o en 1 any és una gran mentida. I la família recull el que els transmeten els sanitaris i nosaltres, aquest garbuts que vivim. La força que es necessita per recuperar-se és dins teu. Els de fora et poden acompanyar, assessorar, estimar, però només tu et pots salvar. I podem, segur. Encara que a vegades ens sembli que no, i de cop apareix a la nostra vida un clic diferent per cadascú on ens podem agafar i tirar endavant. Però hem de donar temps al temps. I això, quan ets al pou, és difícil. I et sembla que tot va molt lent, però hem de confiar en la vida. I aquí m'agradaria reivindicar el respecte cap a qui està malalt per part de tota mena de sanitaris i dels familiars també. Més o menys desfigurats, mai deixem de ser persones humanes. I totes les persones, malalts o no, tenim moments. Hi ha dies que et menjaries el món, i hi ha dies, i setmanes i mesos, que no podràs o no voldràs fer res perquè el món et menja a tu. I és la nostra vida. I a tu et toca acompanyar-me, no voler-me canviar. Em toca a mi decidir què vull fer i què puc fer en cada moment de la meva vida. I el que jo vegi i pensi pot ser que a tu t'agradi o que no. Hem de respectar
i tenir confiança en la saviesa interna de l'altre. I hem de saber mirar amb amplitud de mires i a llarg termini. Sempre som algú, encara que estiguem tan canviats per fora que no us ho sembli. A dintre sempre hi tenim una ànima. Hem d'acompanyar, no imposar. I al costat d'això és important sentir i veure un equip de treball professional i organitzat al teu entorn, amb tu, la família i cada terapeuta i metge implicat en el teu cas. Tenir això fa que cada petita cosa que et proposin prengui un sentit global en la teva millora. I llavors tu hi posaràs l'ànima, sí o sí. La recuperació té sentit per tu i per la teva família si tenim informació profunda, constant i actualitzada d'on passem. Què fem i per què? Per exemple, jo hagués agraït molt saber què és un ictus. Tenim la paraula, però no en coneixem el fons. Tenir un ictus és tenir el cervell malalt, molt malalt. Només això. Però com que el cervell és l'amo, et falla tot. I s'espatlla tot de cop. I s'espatllen tantes coses que no pots saber que se t'ha espatllat. I llavors estàs durant anys, et sents completament perdut, tu i la teva família. Això és el primer que hem d'entendre. Això és l'essència de què és un ictus. I a partir d'aquí pots trobar camins per acceptar-ho. I des de l'acceptació de la teva realitat real de cada moment pots treballar. Entendre això és fàcil i és difícil. Jo no tenia consciència de que tenia un cervell. I entendre i canviar conceptes profunds de la teva existència requereix temps i acompanyament. Les coses ens les heu d'explicar molt bé i moltes vegades i de maneres molt diferents i amb estima. I fer-te saber que el teu cervell és intel·ligent i que és capaç i que vol tornar a funcionar bé i que no pararà de treballar i que algunes coses les arreglarem i que per altres trobarem recursos substitutoris, saber això ajuda. El teu cervell i tu som un equip i hem d'anar a la una. Aquest és un concepte nou que ajuda a viure. ¿Empieza? Bueno, después de esta magnífica exposición de Asunción, llegamos a la tercera etapa. Esta etapa, en esta imagen verán que el ictus ya quedó en el acróstico, ¿no? Dentro del cerebro. Ya no hay esta confusión que había inicialmente o este reordenamiento en una segunda etapa. Y al mismo tiempo, también el color del entorno es más claro, porque justamente en esta etapa hay mayor claridad de lo que ha sucedido,
de cuáles han sido sus efectos, de cuáles son sus posibilidades, ¿no? Y como dice Asunción, estas posibilidades parece que nunca acaban, ¿no? O sea, no se terminan al año. Es una etapa en la que, digamos, la persona que ha sufrido el ictus ya ha adoptado una posición subjetiva de cómo va a vivir con esta nueva realidad. Va aceptando esta nueva realidad, este nuevo cuerpo, este nuevo cerebro, amándolo, como dijo Asunción, algunos pudiendo adaptarse a esta realidad, una adaptación y una asimilación que tiene que ver con el entorno y con su propia vida, y otros podrán hacer un proceso de simbolización mucho más profundo a través de su narrativa, a través de la palabra, y podrán integrarlo como un suceso de su vida, y como en la segunda etapa decíamos que era de sutura, ¿no? Habrán podido tejer en ese agujero algo que los sostiene y que hace que esa nueva realidad les haga recordar el suceso doloroso, pero que ya no se vea el agujero, ya está remendado. Este creo que es el caso de Asunción, que recogiendo un poco algo que se dijo esta mañana, dijeron que, por ejemplo, cuando el ictus era hemorrágico y cuando afectaba, digamos, al habla, era más difícil de recuperación. Pues Asunción sigue teniendo afasia, ¿no? Sí. Y creo que el testimonio de ella es vital para poder entender este proceso de integración, ¿no? De interiorización del accidente y de todo ese proceso tan largo y doloroso y fluctuante que ha sido la recuperación, una recuperación que en voz de Asunción nunca acaba, y que creo que es muy interesante porque ella es la muestra de esta posibilidad de hacer con el suceso traumático algo diferente y seguir viviendo su vida. Así que, Asunción, si quieres, nos puedes contar un poco cuál ha sido este proceso a partir de tu recuperación y de la transformació. y de la transformación. Abans de començar vull dir una cosa. Jo no he tingut un ictus, jo visc amb un ictus. Les paraules són molt importants. Jo vaig tenir un ictus, però jo visc amb un ictus i viuré amb el meu ictus fins que em mori. I és important de dir-ho, ben dit, que vivim amb un ictus. Llavors, la transformació. Què és tenir un ictus important? Exactament és tornar a néixer, perquè comencem a viure amb un cos i un cervell diferents dels que havíem tingut fins ara per viure. I el cos i el cervell és el que tenim per gestionar la vida dins aquest gran univers on ens ha tocat de viure. Per tant, el cos i el cervell ens ho condiciona tot. De retruc també els valors i els conceptes bàsics de vida. Això comporta un procés de transformació sí o sí, tant si n'ets conscient com si no. Quan sortim del ventre de la mare, la primera vegada que vam néixer tots, que hem nascut tots, ens passem anys per tenir una mínima autonomia, per anar sols per la vida. Hem d'aprendre a mirar, a agafar, a estar drets, a caminar, a parlar, a menjar, a relacionar-nos, a pensar. Després d'un ictus important, és diferent, però és bastant igual. La gran diferència és que quan sortim del ventre de la mare no tenim records,
i afrontem la vida verges. I després d'un ictus tenim molt present com érem fa uns quants dies o fa uns quants anys. I llavors és molt difícil reorganitzar-te tu i la teva família sense tenir present aquest model de vida anterior. També hi ha una altra diferència, és que aquesta vegada ens n'hem de sortir sols, no com quan érem nens que ens acompanyaven. La transformació és veure que hi ha moltíssimes maneres de viure, que hi ha una gran riquesa de possibilitats. La vida que hem viscut abans de l'ictus no és l'única. I que tu has d'anar dibuixant la teva d'acord amb la teva nova realitat real. Els anys de recuperació, si els aprofitem bé, ens serveixen per conèixer de manera profunda el nostre cos i el nostre cervell nous, el nostre equip de vida, on ara hi viu la nostra ànima. Quan som nens, caminem cap a un model de societat organitzada que ens està esperant, i això és agradable. Després d'un ictus ens costarà més per dues coses. Primer, perquè la societat no ens està esperant amb els braços oberts, els que han tingut un ictus. I no hi tenim un lloc fàcil. Costa que quan surts dels teus anys d'estar amb tu mateix, d'això, trobar una manera de tornar-te a sentir útil a la societat. Costa. I per un altre cantó, també ens costa perquè, com que el que estem vivint és tan gros, necessitem anys per poder-hi posar nom. No trobem les paraules per expressar el que ens passa, perquè no sabem què ens passa. I ens estem acostumant a aquesta nova manera de viure i ens oblidem de buscar-ho i de voler-ho entendre. I acabem sense saber, sense tenir, sense trobar les paraules concretes que ens permeten expressar el que vivim. Ho vivim i prou, i ho tenim sempre present, però no hi posem consciència perquè no hi tenim paraules. Jo dic que cadascú de nosaltres som com un iceberg de gel enorme sota l'aigua. I que el que veiem de cadascú o el que expliquem de la nostra gran experiència de l'ictus, per exemple, són només algunes de les puntetes que surten sobre l'aigua. Però que tot el que hem viscut i el que hem après, la nostra gran saviesa i la gran transformació real és aquí sota l'aigua i no la coneixem ni nosaltres. Sovint, quan ens pregunten pel nostre ictus, solem explicar el que vam patir fa 11 o 20 o 3 anys. Que el coma, que si em van dir que em moriria, que no sabia caminar i no sabem explicar res més. I a més, quin sentit té explicar això ara? Fer sentir pena, mostrar que som valents. Estem embrutant l'ambient de l'univers amb sentiments negatius sense construir res. Cadascú pot explicar un fet o una evidència des de la reflexió, des de la pena, des de la ciència, des de l'humor, des de l'aprenentatge, des de la reivindicació.
el com s'explica el món crea una taca d'energia que s'escampa. Ara nosaltres parlant i vosaltres escoltant estem creant una taca d'energia que s'escampa pel món. Segons el to, serà positiva o negativa. Nosaltres, la gent amb ictus, som diversos, som diferents. I gràcies a això tenim l'oportunitat de contribuir a conscienciar la riquesa de la diversitat i de la diferència al món. Un ictus, una fàscia, un accident, un càncer, no és una pèrdua, és una transformació profunda. El que hem après, el que sabem, la nostra saviesa, ha d'estar al servei de la humanitat. Si no ho expliquem nosaltres, ningú ho pot saber. I si relates un fet i descrius les emocions que t'ha mogut i després concretes el que hi has après i acabes amb la Digue-me tu. És que no em surt aquesta paraula, sí, que me l'he estudiat. Contextualització. Sí, I acabes amb la contextualització de la vivència. És possible que estiguis millorant el món. Hem d'arribar a crear conceptes nous. Si ens quedem només explicant els fets i els sentiments, no traspassa ni a tu ni a l'altre, perquè no pots fer teu. La nostra saviesa no són les puntetes que surten sobre l'aigua de l'iceberg. Són els conceptes, són la generalització dels nostres nous valors i de la nostra manera nova de sentir la vida. Quan ho expliquem bé, sense ràbia, sense culpa, des de la veritat real, amb estructures comunicatives treballades que costa molt quan tens afàsia, els altres ho poden entendre, els cervells ràpids també, i poden sentir ganes de millorar. És important posar paraules al que ens passa. Això ens endreça per dins i llavors ho podem explicar i universalitzar. I ara vull dir que gràcies per haver-me tornat a convidar a ser aquí i m'agradaria dir que, com que no ho tinc escrit, no sé si ho sabré dir, perquè és que tinc molta fàcia. Però he anat escoltant moltes coses i he après molt i m'ha agradat molt, però no puc prendre punts. I llavors, a vegades tens la sensació de que cadascú parla només del seu trosset de l'ictus. O sigui, la gent que treballa als hospitals no s'imagina què he vist jo al cap de 20 anys. La gent que esteu fent de terapeutes on sigui, vos treballeu molt, però no us imagineu com és l'ictus al cap de 20 anys. I jo tinc la sensació de que la gent que us dediqueu a treballar per nosaltres amb l'ictus, no acabeu de saber la veritat. Perquè quan ens treballeu, estem tan a dins del pou que nosaltres no sabem res.
I al cap de 10 anys podem dir coses, podem crear conceptes, però els primers anys no. I per tant vosaltres no els podeu saber. I volia dir-ho, volia dir-ho. Pero bueno, Gracias. has podido poner conceptos, ¿no? Y la prueba está en que has escrito un libro, Sí, sí, sí. Ànimes tocades. Jo crec, no, que a l'escoltar-te, Assumpció, dona, no, tant sentit i ens ajuda una mica a veure, no, i apropar-nos en aquesta dificultat, no, de veure aquest sota de l'iceberg. No? Parlaves de que a vegades els professionals, i crec, no, que aquí és un exercici d'humilitat i de presa de consciència, no? De l'impacte que tenim a l'hora que de la desconeixença que tenim enfront moltes coses, que això sovint ens costa. La part professional ens vol sempre donar, demostrar, no? Que sabem, i sovint no sabem. No? I a l'escoltar-te, doncs, tant a les persones que són avui aquí des de casa, no? Crec que ens ajuda a poder-nos apropar, no? Des d'aquesta part, no? Em quedava com molts conceptes. La veritat és que crec que has compartit tantes coses que podríem comentar, però des d'aquesta part, no? D'aquesta confiança en la saviesa interna de les persones, no? Que a vegades són aspectes que ens costa en certs moments de tenir en compte, des de la confiança. No? Aquest confiar, m'agrada molt quan parles d'aquest procés de tornar a aprendre a estimar el teu cos i el cervell, perquè al final crec que és el clar, no, exemple de la transformació que suposa, i crec, no, que al final amb el que hem parlat avui, aquestes jornades es basen en parlar i en compartir coneixement, i sovint ens quedem curts, sovint ens equivoquem, sovint, no? Crec que és també molt savi aquest, doncs, obrir-nos, no? I sí, la recuperació no s'acaba amb aquest any, no? Que clarament ens demostres que no, i que aquest aprenentatge doncs, s'estén. Llavors, agrair-te, crec que possiblement hi hauria moltíssimes preguntes, moltes ganes de compartir i de saber més. Anem amb el temps molt, molt justet. Només dir-vos que crec que per conèixer més en profunditat i apropar-vos, no, a la realitat que l'Assumpció ens comparteix, el seu llibre Ànimes tocades, si algú de vosaltres té ganes, doncs, quan acabin les jornades, el proper, no, poder-vos aproximar amb ella i parlar-ne i que els hi puguis explicar com adquirir-lo, i que crec que des d'aquí també, des de la tasca d'associacions i des de tots els professionals que acompanyem, doncs, el seguir en aquesta part, no, de poder atendre de la millor manera que sabem. Així que gràcies a tots. Ja està.